Jair Domínguez. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Repeteixo. Aquí, Peyu. Et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rossell. Ho rebo. Breiko, Johnny 5. En aquest de Vallfogona. El búnquer. ...1920, Andernach, Prússia. Aquesta cançó no sé mai si és música alemanya o mariachis. No? Té un punt... Depèn de lo borratxo que vagis. Perquè és cançó una mica... que ja has d'anar una mica tocada. La quería tanto... Lili Marley. És la barreja, és un crossover. Sí, sí, sí. Enric Bukowski i Caterina Fett són una parella jove que s'ha conegut fa poc. Ella està embarassada i li fa por que en Enric, un veterà de la Primera Guerra Mundial amb molt de caràcter, se'n vagi i la deixi a l'estacada. Però en Enric és un home de paraula i es casa amb la Caterina. Però una mica allò de penal, no? No, no, i ara, ella només està embarassada de 8 mesos quan es casen i al cap de 3 setmanes neix el petit Charles. És un noiet sa i de mirada pura i brillant, però l'alegria no dura massa. És una època de canvis a Alemanya i entre la falta de feina i la inflació disparada que viu el país, els Bukowski decideixen emigrar als Estats Units. Aquesta no és de mariachis, eh? No. Aquí no hi ha el dubte. Aquesta és una mica de la Tata Frank Fine. Hi ha una generació que en saben de què estem parlant. Sí, no. Però feien una sèrie al Canal 33. La Tata Frank Fine. Que havia de fer on havia d'anar a buscar-se la vida... venent cosmètics de porta en porta. No parlem més. La família arriba a Los Angeles i allà comencen una nova vida. Una vida fantàstica, jutjar per la musiqueta. Home, amb la musiqueta de la Tata Frank Fine, tot ha d'anar bé. Com va d'anar malament alguna cosa? M'agrada començar de bon rotllo així. Vinga, vinga, alegria. Ja està, pares morts. Pares morts? Tant de bo. El pare... que ja hem dit que era un home estricte, per no dir que era un fill de puta, no troba feina i transforma la seva frustració en violència cap a la família. Qualsevol cosa el fa emprenyar. El pobre Charles es comporta tan bé com pot, però això no evita els càstigs duríssims. Dels 6 als 11 anys, el seu pare la pallissa 3 cops per setmana amb el cinturó. 3 cops per setmana, eh? Dilluns, dimecres i divendres. Ho tenia comptat el malparit, eh? Sí, sí, home, sí. Perquè era alemany. Clar, són estrictes, porten un ordre. Pam, pam, pam. Devia tenir un Excel. Hoy sí, toca castigo. Hoy es divendres de cendra, però voy a pegar igualmente. Porque toca, lo porque ponen en el Excel. Pero papá, es fiesta. Cállate. Calla. Per si no n'hi hagués prou, els companys de classe d'en Charles se'n foten d'ell per culpa del seu accent alemany. Compañeros, ¿qué sucede? No comprendo esta risa. ¿Vas y estás? Cállate, niño alemán. Hòstia, també? El piquen els nens? Sí, també. Per si no n'hi hagués prou... Perdona, això ja ho has dit, eh? El què? Ja has dit, per si no n'hi hagués prou, els nens se'n foten d'ell. Només pots dir, per si no n'hi hagués prou, una vegada. Però que li passen coses molt dolentes, Jair. Ah. Per si no n'hi hagués prou, amb tot això, pateix un cas gravíssim d'acné que li deixa la cara tota gravada. Com el Jordi González. Pitjor, perquè el Jordi González és ric. En Charles era pobre com una rata. Els metges el sotmeten a un tractament terrible i li rebenten els grans de la cara i l'esquena amb agulles, deixant-li marques de per tota la vida. Eh? Oh, quin fàstic. Ai, sí. Oh, què és aquest efecte d'això? Per favor. Està traient pus o està vomitant? No? Els grans estan vomitant. Els grans estan vomitant pus. Quin fàstic. El pus és una cosa que... És fastidós. Hòstia. És com, ja, com ho he creat jo, això, no? Exacte. Com ho he fet, jo, això? I mira, estàs tota l'adolescència amb la cara... Sí, sí, sí. Ai! Ai, prou, per favor. Nano, però què és això? Hòstia. Surt de l'hospital embenat com una mòmia
i els seus pares el tanquen a l'habitació perquè no espanti els veïns. Molt bé, no traumatitza gens, això. No, això va molt bé, és el que recomana el psicòleg. A l'adolescència, sobretot. El nen té grans, tanqueu-lo al quarto que no el vegin. Sobretot, perquè és un monstre. Això li anirà molt bé, ja veureu. No us sortirà gota raro. Com que no té res més a fer, doncs comença a llegir i a escriure. Bé. En Charles acaba l'escola, s'apunta a classes de literatura a l'institut i es dedica a fer coses que li agraden més. Ara, escriure. Emborratxar-se i anar de putes. Camarero! Té diversos problemes amb la policia degut al seu gust per anar sempre borratxo pel carrer. L'any 1942 és detingut per primera vegada. Per anar borratxo? També. Ah. El detenen uns agents de l'FBI que sospiten que en Charles intenta evadir el servei militar. En aquella època és obligatori que tots els joves el facin. A més, a Amèrica està en guerra i aquell nano borratxo és molt sospitós. El foten 17 dies a la garjola i quan surt l'envien a allistar-se a l'exèrcit. Però no pot anar a la guerra, en Charles. Si serà un escriptor famós, bueno, que el mataran. Si hi ha d'anar perquè toca, que l'Aznar encara no ho ha tret. Oh. És veritat. Abans de fer el servei militar ha de passar un examen psicològic. No sabem exactament com va anar l'examen, però el metge fa un informe dient: el senyor Charles Bukowski està massa boig per fer servir armes i obeir cap tipus d'ordre. Bueno, cap a casa. Cap a casa, noi. Si ho ha dit el metge... Que t'han dit cap a casa, no cap al bar. Cap a casa, nano, què hi fas al bar brindant? Que sento les copes, sí, eh? El soroll aquest pica a la taula. En Charles vol ser escriptor. Li agrada la literatura. Voleu parar a picar la taula? No, noi, que està intentant escriure. Un altre que no és en Charles, sí. Perquè en Charles és el que està borratxo. En Charles va borratxo i escrivint al bar. I els altres picant-li i el tio fent mala lletra. Clar, para d'escriure. Que no entenc el que posa. Ha llegit tots els llibres poguts i... No, aguts i per haver, anava a dir. Però guanyar-se la vida escrivint per ell és una utopia, de manera que comença a buscar-se la vida fent tot tipus de feines. Durant aquests anys, en Charles es dedica a escriure molt i també a veure molt. Envia les seves històries a revistes de literatura, però sempre li diuen que no. Com són, la gent? Hòstia. De veritat, no estan contents mai, no, no me gusta, no me gusta. No tiene... La història no tiene punch. Mal largo. Quiero mal largo. Le tot... faltan palabras. Le faltan palabras, un editorial. Un editor, sí. Tot i això, ell no defalleix. Treballa en tot tipus de llocs. En una fàbrica de recanvis de bicicletes, collint patates al camp, netejant vidres d'oficines. Subsisteix amb una barra de xocolata al dia perquè la resta s'ho gasta en alcohol. Bueno, l'alcohol també té proteïnes. I si has fet coixí amb la xocolata, no té per què passar res. Ah, de fet, fa barrera. A la xocolata. Com un omeprazol. És un omeprazol, una barra de xocolata, és el mateix. És el mateix. Sí, és bona, eh? Sí. Sí, és bona. No us mengeu una barra d'aquella xocolata blanca. No. Que allò no és res. Si no. Xocolata negra, 98%. Sí. Que allò no hi ha. Cristo, sempre he pensat... Sempre he pensat... N'hi ha 100% o no? Molt bona pregunta. Perquè és 98% de cacau. Cardi, el 100%, clar. Ja tant per tant, no? És que deu ser fastigós, eh? Però vull dir que no hi tindries tanta feina. Vols dir que no hi ha més feina barrejar un 2% de no sé què, que no sé què és l'altre? Que... O sigui, si hi ha un 98% de cacau, el sí. 2% aquest, què collons és? Excipiente, no? És que no ho sé. Jo he menjat 85, que ho vaig trobar excessiu. Massa fort. Massa fort. I llavors ja no he arribat als 90s. Sí, n'hi ha, n'hi ha. I n'hi ha, Ja ho provarem algun dia. Un ja dia trucarem al tio de la Torres. I diuen, 100% tens o no? Què? 100% tiene o no? Dame. Emprenyat, eh? Emprenyat un quillo ja a la fàbrica, que no hi ha ni l'amo. I m'agradaria provar una del 95%, provar el 5%. L'altre, dame, ponme l'altre solo, a ver solo. Qué gusto tiene. El 5% este. L'altre 5, que és 100. Què vols dir? És xocolata, la xocolata que li falta. Ara m'he perdut. Ah, no, que tu vols dir el 5% que falta que no és xocolata. Clar, què és? Què no? És? Deixa-m'ho tastar sol, a veure si m'agrada. És sorra. És un... Quan en Charles fa 24 anys, passa una cosa meravellosa. Li accepten un dels seus contes en una important revista. Ei, visca! Però per què sona aquesta merda de música? Doncs que li han acceptat. Sí, però el que hauria de ser una bona notícia, un punt d'inflexió en la seva carrera, en la carrera d'un escriptor, no passa de ser una simple anècdota. En Charles li diu al director de la revista que no està preparat per publicar. Els 10 anys següents se'ls passa borratxo. Ja. I ve la banda de música tot darrere, ja. Quan decideix ser borratxo... La, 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 la.
iban a publicar un cuento, pero he dicho que no. No estoy preparado. Otra ronda. Ta, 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 ta. Als 35 anys, després de veure sense parar durant una dècada, en Charles Bukowski té una hemorràgia estomacal i està a punt de morir. El metge li diu, nano, si veus un glob més, et mors. Ah! Bueno, és que t'ho han de dir sí perquè t'ho prenguis seriosament a vegades. Sí, home, sí, tant. Només sortir de l'hospital, en Charles se'n va fer un whisky. Com que veu que no es mor, demana un altre. Normal. Empirisme. Normal. És això. És això. El metge m'ha dit que m'ho trago. Bueno. Guita, guita. De totes maneres, sap que el que ha dit el metge és veritat i decideix prendre-s'ho amb calma. Una nòvia li recomana substituir l'alcohol per una altra afició. Mira, això sí que sempre funciona. Això és un bon mètode. Ah. Tu agafes un hobby, plantar bonsais, o fer allò dels barcos a dintre una ampolla, que això ho fan molts, els exalcohòlics. Sí, o cardar-te a menjar com un loco i pesar 300 quilos. També va molt bé. He deixat l'alcohol. Bueno, doncs sí. Millor que hi tornis, poder, nano, perquè va parir. Ja no fumo, bueno, però bueno, és que bueno, però val no, més que fumis, que, poder, clar, perquè, nen, no et frenarem, eh, baixada. En Charles troba el hobby. Sí. Se'n va a l'hipòdrom per passar-hi la tarda i acaba enganxat a les curses de cavalls. Collons. Passarà els 35 anys de vida següents enganxat a l'hipòdrom. Corre! Todo el número 4, senyor! Corre, corre, Blackie! No, que tenen noms super rimbombants i bojos, sí, els cavalls, eh? Sí, sí. Que tu animes el cavall o el jockey? Amb un hipòdrom. Que ni que el número 1, penso. Dius, el 17, vamos, 17. I te la sua la polla completament. Com es diu el jockey? El jockey ningú sap com es diu. L'important allà és el cavall. Perquè, total, fiques un mico sobre el cavall i corre igual, eh? Això... Peyu, no fes-me cas. No, sí, sí. Vull dir que no conec cap jockey. Jo tampoc. Sense ànim d'ofendre els jockeys, que no sé si ens escolten, perquè aquesta hora haurien de ser tots a dormir. Són petits. Són molt petits, els jockeys. És veritat. Molt, molt, molt. Ara estan dormint. No els escolten, estan dormint. No els volem ofendre perquè té el seu art, jo no ho faria. No. És perillós. No, no. És un esport. Has d'estar bé. No pots condir un cavall borratxo. No. Ni tu ni el cavall. No, no. Però... Però tu agafes la tuberculosi i la lligues al cavall. Al cavall. I abans de sortir li fas un copet al cavall i el cavall tira. Un copet al cul. No, ni copet sobre la porta i el cavall comença a tirar milles. Ja està ensenyat, eh? Ja va donant voltes, sí, perquè que no pots fer una altra cosa allà aquell circuit que donar voltes. Bueno, un dia convidarem un jockey que ens expliqui que segur que l'ofici té... Però jockey, eh? No un tio d'aquells, un pijo que té cavall i va allà a fer... No, un jockey. Un jockey d'aquests que és un tio curtit per la vida. Exacte, eh? En Charles Bukowski substitueix l'alcohol per l'hipòdrom. Doncs està molt bé, perquè no s'hi veu gens d'alcohol, els hipòdroms. És un lloc... És un ambient ben sa. Maco per portar els nens cada dia. Entre borratxera i borratxera... Xerra... M'ha sortit rus. Entre borratxera i borratxera, en Charles escriu els seus millors contes i novel·les. Als 50 anys li arriba una oferta d'un editor que està encantat amb la seva obra. Diu que li pagarà $100 al mes fins que es mori si publica amb la seva editorial. En Charles li diu que ja té feina. Ah, coi, treballava? I tant, portava 12 anys treballant a Correus. M'estàs dient que Charles Bukowski... Llegenda viva, poeta i escriptor. Sí, senyor. Portava 12 anys treballant a Correus, rodejat de funcionaris. Que sí, que sí. Envoltat de gent. Amb... A veure, vaig a generalitzar, eh? Amb poques ambicions literàries. No ho sabem, perquè la gent que treballa a Correus... Mira, no, és que et diré una cosa. Vaig conèixer un noi que treballava a Correus, sí, en Marc, que va venir un curs que feia jo d'escriptura. Mira, perquè ja veus, són gent interessats en les cartes. I el tio escrivia de puta mare que li vaig dir, però tu què fas treballant a Correus? Que hauries d'estar escrivint bestsellers. Abraçada, escalf. Marc, des d'aquí, si ens escoltes. Sisplau. En fi, no siguem classistes, conec molta gent que és funcionària, que són autèntics artistes. Sí? Sí. És de veritat? No et puc dir noms perquè si els seus companys ho saben, els maten. és veritat, no estaria ben vist. Bueno, en Charles acaba acceptant. Publicarà la seva obra en Black Sparrow Press. 50 llibres, 5 novel·les autobiogràfiques i una extensa obra poètica. No podia parar d'escriure. Coi, ni de veure, perquè quants anys té aquest home ja? 70 llargs, ja. 70 llargs. Ha entrat 4...
ha enterrat, perdó, hòstia, estic finot, avui sembla en Charles Bukowski, ha enterrat 4 metges, l'home amb el fetge més castigat de Los Angeles, convertit en una llegenda viva, no ho arrenco. Sembla que vingui de l'hipòdrom, me cago en des. No ho sé, una mica més d'ímpetu, nen. Escolti, senyora, és que és molt tard. Un moment. Hem sopat fort. L'home amb el fetge més castigat de Los Angeles, convertit en una llegenda viva a qui conviden a les universitats, segueix al peu del canó fins al dia de la seva mort. M'agradaria aquesta cançó, el meu enterro. Si us plau, i el meu? Puja això. Bueno, ja ho sabeu, en Jair el vam conèixer tots i no era mal nano. Passa que va dur la vida que va dur i, bueno... Jo des d'aquí una abraçada, perquè la cotació deia música funeral no trista. I l'han encertat els tècnics. De ple, però bueno... El 9 de març de 1994, incomprensiblement, Charles Bukowski no mor de cirrosi, sinó de leucèmia. Caram. El seu funeral va ser oficiat per un monjo budista. Això també vull que m'ho feu. També t'agradaria aquesta música i un monjo budista? Sí, senyor. M'ho apunto, perquè et moriràs abans tu que jo. Sí, però som més gran. Clar. A la seva làpida, al cementiri de Green Hills, s'hi pot llegir "No ho intentis". Bé, mira, bé. No ho intentis. Té moltes interpretacions, eh? Sí. No ho intentis, què? No intentis, què? Seguir-te el ritme al bar? No, ja no, que ja no volurem. Desenterrar-me, per seguretat. No ho intentis. No ho intentis. Charles Bukowski, guaita'l quina cara. Ui! Tinc del revés, ara. Com que sempre va viure del revés, ha sortit la foto. Un tio amb aquesta cara, tu creus que t'avorriràs amb aquest tio? No. Està dient el 4! El 4! I el gotet aquí, el gotet de Calimocho. Endavant, eh? Ai, Déu meu, en Charles Bukowski és digne d'entrar al búnquer, sí o no, estimat públic? Sí! Ai, com us agrada la literatura, punyeteros. Com us agrada. Les mateixes dents que el meu avi. Un aplaudiment per Charles Bukowski. Bravo! Bravo! I aplaudiment per la Neus, també, que ens dirà qui ha vingut al búnquer avui. Ja només per això tinc un aplaudiment? Ja, sí. Ja el tens. Bueno, ja aprofitem el d'en Bukowski. No, agafem l'arrencada i ja... Ja. Gent que aplaudeix, eh? Gent que aplaudeix. Em passa les obres de teatre, últimament, sí? Que surts a l'escenari i t'aplaudeixen. Només de sortir? Abans de començar l'espectacle. Imagina que després ho fas molt malament. Ja ho tens, ja han aplaudit i ja han pagat, que és el més important. Bé. Doncs aquí entre nosaltres tenim gent de Montmeló. Que de fet hi ha una noia que és psicòloga de teràpia amb cavalls, eh? Ah, sí? Parlant fotis, de cavalls. Carai, sí, bueno, de l'hipòdrom. No sé si és el poden... Bueno, parlem amb ell. Hola, sí. Explica'ns això, que jo vull anar a fer teràpia amb cavalls. Doncs, bueno, teràpia és per gent amb discapacitat. Bueno, potser volies fer coaching, més aviat. Bueno, coaching també es pot fer, no? No descartem res. Per trobar-te tu mateix, també, sí. Vas amb el cavall. Bueno, jo s'han aprofitat la mecànica del cavall justament pels beneficis que porta, no? I abordes tant per afectacions físiques com psíquiques, des d'autisme fins a paràlisi cerebral. Millor això que per l'hipòdrom, no? Sí, home, sí. Poder triar, sí. La veritat és que sí. Bé, i al Zoom doncs, tenim gent de Berga, de Mequinensa, de Lleida i de Vilaseca. Què us sembla? Bé, Neus, bé. És que vull tornar a parlar amb la Gemma. Ah, sí? Estigues una mica quieta, ja, va amunt i avall, sí. cap aquí, cap allà. Ara torna cap aquí, què està passant? Ara, no vull d'allò, però quan parlis amb els del Zoom que estan en una tele, no cal que t'hi acostis. És veritat, perquè... Tens tota la raó. A mi m'agrada. És com una deferència. T'acostes a la tele. I llavors la gent deixa de veure la Neus, perquè l'estan veient per una altra càmera. És veritat. Ara em quedaré aquí. Perfecte. Doncs la Gemma diu que té la vista cansada, no, Gemma? Jo tinc un problema de visió. Jo porto lents de contacte. Si me les treus, veig contorns, però no veig res més. Bueno. Bé. I un cop vaig tenir un problema amb aquest tema, perquè va venir a casa, volia entrar a casa un instal·lador de telefonia, internet, i vaig dir que no, jo tenia un sopar, m'havia de dutxar, no tenia temps. Quina cosa tan violenta, no? Volia entrar un instal·lador i jo li vaig dir que no. No. Vostè no ve a instal·lar res aquí. No. Ja m'havia de dutxar, no és el moment. El tio insistia, vaig dir, jo em vas a la dutxa, ho sento molt, però no puc obrir, ja estic a la dutxa. I amb això que quan ja surto la dutxa, estic així, sento la clau de casa. Vull dir que ara... Entra amb un marit, clar, jo surto, sense res, amb un collar al cap, així, el rebo, i quan m'apropo, com no porto ulleres, no era el meu marit, era l'instal·lador dalt.
Vengo a por lo del wifi. Bona rebuda, bona rebuda, eh? Els dos era doble, clar, els dos portaven camisa blava. Sí. El meu marit portava camisa blava. I quan m'acosti veig dos camises blaves, dic, alguna cosa aquí no funciona. I efectivament, el que tenia davant no era el meu marit, era l'instal·lador. Perfecte. Es va quedar, però? Sí, es va quedar instal·lat. Home, sí, clar. Sí? Home, si et reben així, igual et quedes, no? Sí, sí, sí. Sí, i vas dir, ja no està cansada la vista, ara. Ja, en veu dos, ara. Clar. Em quedo aquí, eh? Et quedes aquí, sí. A parlar amb en Xavier Grasset, que és el nebot d'en Xavier Grasset. Què dius ara? Home, què dius? En Xavier Grasset de Vilaseca? Sí. Ets el nebot del Xavier Grasset, el mític, magnífic, mai prou ben valorat Xavier Grasset? Sí, el mateix, el nebot. Teniu una retirada, eh? Sí, una retirada, eh? Tu ets més gros. Sí, sempre m'ho diuen quan ho saben. Clar. Sí, no. Sí, bueno, és a toro passat, aquest país sempre hem funcionat molt bé. Sí, que la gent diu, ai, ara que ho dius? Sí, tant. Doncs Xavier Grasset, és de les persones més maques que hi ha a TV3 i més peludes. I tant. Ah, sí, també. És molt pelut. També és veritat. Senyor molt pelut. Només l'has vist amb camisa. Bueno, no saps la relació que tenim, eh? També tens tota la raó. No, sí, només l'he vist amb camisa, diria. L'última vegada Luz de Gas no se'l va treure, diria. Que no. Són gent de Barcelona... Ai, no, Barcelona no. De Montmeló, de Berga, de Lleida, Mequinensa, però malauradament no ha vingut ningú de l'Uruguai. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Peyu, on porta l'instrument aquesta persona que està sonant? Aquesta persona que està... A dalt o baix? On porta l'instrument? Sí. L'instrument sempre es porta... No, però... Perquè a veure si has pres alguna cosa, vull dir. No sé què està sonant jo. Estic sentint una gent que canta i no sé qui... Ja sé què vol dir. Vale, i per tant? Baixa la porta en les guitarres. No, era el baix que anava a baix. Ah, era un baix? No, el... No sé, Neus, sonava una guitarra. No sé, m'estàs marejant. És que vull que aprenguis, ja que som. No, ara ja a la meva edat. Ja no arribes, deixo estar, home. En Peyu ja no arriba. Jo la música... No m'hi penso pas esforçar, escolta'm. Deixo estar. L'Uruguai, oficialment República Oriental de l'Uruguai. Molt maco. És un estat sobirà d'Amèrica del Sud, situat entre Brasil i Argentina. Molt bé. Dels 176.200 quilòmetres quadrats que té com a superfície, el 75% són prats 350. I 25% són boscos. Què dius ara? Sí. I la gent on viu? I les cases? A dalt dels arbres. Ah, molt bé. És que, no sé... Alguna ciutat hi haurà, digo jo. Vaig fer uns càlculs i vaig pensar, sí, 75 i 25, coi fan 100, eh? Vaig fer uns càlculs, a veure. Sí, què et penses? No hi vas estar gaire, perquè 75 i 25 es veu ràpid. I, bueno, vaig sorprendre, sí. Sí. Bueno, però això ho deia, eh? Jo no... Ho diu... Compte amb 3.500.000 habitants. I que pocs. Que poca gent. I la capital i ciutat més gran és Montevideo. Segons diversos estudis, i ara aquí atenció perquè hi ha moltes coses, eh? Va. Uruguai és el país de Llatinoamèrica amb el nivell d'alfabetització més alt i el segon país, després de Xile, amb el menor índex de percepció de corrupció. M'agrada percepció. El substantiu percepció. No, clar. No és que no hi hagi corrupció. És que no es percep. Està molt interioritzada. No? Porta, va per dins. Jo no la percebo. No. Clar. Tu no sé si ara, ara, si n'hi ha estàs o no. A Madrid, al PP, i no perceps res. Bueno, l'Aznar diu que no sabia res, eh? I qui som nosaltres per dubtar de la paraula de l'Aznar? Ningú. També és el quart país de Llatinoamèrica amb l'esperança de vida més alta. I un informe de la revista Reader's Digest el situa dins dels 10 països més verds del món. Clar, t'ho diràs. Això, clar, sí, si el 75% són boscos i el 25% no, prats, clar. O al revés, no ho sé. Bueno, després si és... Què és més verd, un prat o un bosc? Clar, és el que anava a dir, caducifoli, depèn de com sigui la fulla. I depèn del prat. Sí. Clar, ja està dit això. L'any 2000, un altre estudi va situar el país com el més pacífic de l'Amèrica Llatina. I es troba entre els 20 països més segurs del món. Què us sembla? Tot molt bé. No ho hagués dit mai, no? Doncs anem cap allà. No? Anem cap allà. Ah, i va ser nomenat país de l'any. És el país d'en Godoy. Godoy és d'Uruguai. Ah, sí? Sí, senyor. Per això amb aquella calma, no? Clar, és un altre tarannà. Van amb un altre ritme.
I, escolta, van legalitzar el matrimoni entre les persones del mateix sexe, la despenalització de l'avortament i la legalització de la producció controlada de cannabis. Molt bé. Tot molt bé, es veu. Tot molt bé. I dit això, la notícia. Exacte. Tot per arribar a una fita. Explicar amb detall què cal fer i què cal portar quan vas a vacunar-te contra la Covid. Uh-huh. Perquè ara ja han arribat les vacunes. I la gent es pregunta, què haig de fer, què s'ha de fer? Per anar-te a vacunar, què has de fer? Anar-hi, sí. Anar-hi, bueno, sí. Anar-hi però... i dutxar-te per sí. respecte a la persona que et posa la vacuna. Bé. No insultar. No insultar. No matar, no mataràs. No trepitjar, no colar-te per davant si tens un nan davant de la fila, no trepitjar-lo. Exacte. Per si un cas, el govern d'Uruguai va explicar a la seva població que es podria vacunar si complien els següents requisits. Endavant. Primer, portar un document d'identitat. Això ho compleixo. Check. Dos, portar mascareta. Perfecte. Tres, anar-hi uns minuts abans de l'hora acordada per evitar aglomeracions. Vale. Que si això s'ho fa tothom, les aglomeracions hi són igual, però uns minuts abans, entenc. Bueno, sí, això ha passat tota la vida amb els que tornen de Barcelona el diumenge ben dinat. Ah, exacte. No, que venen de Cabana a Barcelona. Correcte, anem-hi ben dinat que no hi haurà gent. Sí. Però vaja, mira, el requisit que m'agrada és el quart, que és no portar mate. Què dius? No portar mate? No, ah, mira, sí, aquí ha l'escrit. Concurrir pocos minutos antes de la hora agendada, no llevar mate. Bueno, perquè allà deuen anar amb el mate a tot arreu. Sí. Bueno, és que és molt exagerat. Però com ho fas amb la mascareta i el mate? És de mal combinar, també. Per això suposo que no poden portar mate. Però bueno, només mate. Pots portar, per exemple, un plàtan. Un cubata. Bueno, és que les normes sempre, clar, a vegades deixen coses que no es contemplen i a algú se li pot acudir i no està ara prohibit. Però vull dir, passa? Està escrit específicament en la Constitució espanyola, per exemple, sí. No pots pixar-te al cap del José president María de... Que si està escrit específicament, impossible que estigui escrit. No, clar. Llavors què? Està prohibit o no? Aquí entren els jutges i les interpretacions, clar, suposo. Clar, i depèn del jutge. Però això del mate, a mi m'agrada molt perquè és molt concret. No sé què els hi passa als uruguaians que sempre van... És veritat, jo n'he vist, no es poden controlar. És com el de la missa aquell que vam parlar. En Luis Suárez, exjugador del Barça. Què els hi passa? Només estava ben mate tot el mate. Jugant a futbol, dins el camp. Ah, exacte. Sí, mate. Un flato. Hosti, quina patxorra. I acostaven la càmera i s'està fotent un mate. Sí. Es veu que el consum per càpita de mate a Uruguai arriba fins als 10 quilos anuals, eh? 10 quilos de mate? Per persona. Són molts quilos, eh? Home! Sí, imagina que fossin de formatge. Són molts ja, eh? Boig. Jo potser me'ls cardo. 10 quilos de formatge a l'any? Sí? És que a mi m'agrada molt, eh? Això està bé, està bé. Però el mate pesa menys que el formatge. Clar, què pesa més? Sí. Un quilo de mate? És que un quilo de mate igual és molt herba, eh? És com un camió sencer, no? Clar. Sí. No sé, us agrada el mate? No. A mi no. No. Però el que penso és que s'han de controlar aquesta gent, els uruguaians. Els uruguaians s'han de controlar. S'han de controlar. Neus Rossell, és la candidata de Vox per Catalunya. No! Per favor, què dius? Anem a arreglar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al búnquer. Ah, tenim favor. Un magnífic joc de taula en català de Debir. Quin és? El de París. Oh, París! Les Cités de la Lumière. Heu de fer arribar la llum a tota la ciutat. Senyor. I per fer-ho també podeu acompanyar-ho amb una salsa de calçots de Conserves Ferrer. Salsa de calçots a París. Per qui serà això? Vinga. Per qui encerti la cançó que tocarà la Neus. Què? Ja està? Ep. Algú la sap? Què? Algú la sap? Algú us vol tirar a la piscina? Una mica més, Neus. Ui! Ep! Què? Sí? No? Brillen els ulls aquí davant? Atenció. No. Una mica més. Ep, els de Can Grasset. Sí, sí, sí. Ojo, en Grasset està cantant, eh? Fa picar els dits i tot, eh? La té, la té. No tinc el nom. No tens el nom? Què diu en aquest moment que fa? Tararara, què fa? De qui és la cançó? És un clàssic, és antiga, no? Sí. Qui la canta? Qui la canta? Una mica més, una mica més. Va, última. Va. Ai, és molt gros. Més, un trosset, fes un trosset més, home. Que tothom ho sap, però ningú diu res. No? La Carina, no, això? Qui ho ha dit, això? La Carina? Qui ho ha dit? És de la Carina, això? És de la Carina, la Carina. En Pau. De Can... en Pau i la Marta de Lleida. Carina. És de la Carina i la cançó es diu, Neus? Aire de fiesta. Aire de fiesta, com es podria dir de qualsevol altra manera. Sí. Es podria... No, perquè queda bé amb aire de fiesta, si no... Sí, aquesta va a Eurovisió, no?
No. La Carina sí, però aquesta cançó la no. La Carina sí, però no amb aquesta, exacte. Quina cantava la Carina, Eurovisió? No, la Carina, la no és sí, la Carina. Ah, sí, la Massi, la. Buscando en el baúl de los recuerdos. Aquesta sí, aquesta era la Carina. Ah, sí? Sí, bé. Veus quina cultura musical que tinc? Sí, bueno, jo tampoc, jo aquí sé aquesta la. Bueno, un aplaudiment per la Carina, per la Marta, el Pau de Lleida, Maquinensa, i per la Neus. Bravo. Vols venir de públic? Envia un correu a albunker@catradio.cat. El Búnquer. Ei, bona nit, búnqueros. Salutacions des del Prat. A veure, m'he adonat que últimament s'està posant de moda ficar-li cordeta a tot. Va començar amb els smartphones, que com que ara els fan tan grans i no caben a la butxaca, doncs s'han inventat carcasses amb una corda perquè els puguis penjar del coll. Després, amb rodes de premsa, televisió, de polítics, etc. He vist que també li han ficat una cordeta a les mascaretes perquè les puguin portar penjades quan parlen. I ja per últim he vist per internet que un il·luminat està comercialitzant un fil, una corda, per enganxar els dos extrems dels AirPods, que potser és l'invent més gilipolles de la història de la humanitat. I aquí ve la meva pregunta / reflexió. Estem a plena era digital, que tot ho volem sense fils, tot és wireless, Bluetooth, i ens estem entestant a ficar-li corda a tot. No us sembla una mica contradictori? No, fa la sensació de que se'ns està anant tot una miqueta de les mans. No sé què penseu. Gràcies. Té raó, té raó. S'estan anant les mans. I la, si tingués la, cordill. La mascareta que ha afegit un merder de cordills a la nostra vida, oi, sí, però perquè no sé si us ha passat, jo les guardo en el canvi de marxes del cotxe i a vegades em vols treure una i bueno, allò s'entartolliga de tal manera que acabes ficant marxa atràs. Bueno, que és, atràs. I quan portes mascareta i auriculars... Bueno, bueno. I ulleres. I ulleres penjades. Sí, sí, i un ja boli, està, eh? Si l'orella humana té un límit. Sí, sí, no pots penjar-hi moltes coses. Clar que no. I amb jo les tinc grosses, eh? Aguanto, podria anar penjant, sí, però, una llangonissa, sí, si cal. Però... Sí, però estàs en el punt aquell que podies anar segant i t'acabes quedant sense orella, eh? Ai, ai, ai. I acabarem, i a l'any 3500 l'ésser humà no tindrà orelles. De penjar-se coses amb cordills. Coses, sí, sí, no sí, us fiqueu tants cordills. És una cosa que s'ha heredat ja de... Jo, a la meva classe, n'hi havia un que venia amb aquell pot. No sé si ho havíeu vist mai. El de guardar monedes. El pot de les monedes. Que portaven els tontets. Sí, sí, sí. Pot de monedes. No has vist això, Neus? No ho he vist. Hi havia com una mena de... un supositori gros, a rosca, penjat amb un cordill, i els hi penjaven, nen, això t'ho penjo aquí, i ficaven... I així no es perdran els diners. Uns cèntims aquí per anar a comprar el berenar, el que fos, i ho duia penjat tot el dia aquí. Això i les claus, i una plaqueta amb el grup sanguini. Ostres! No, jo he vist els ferros. Hi ha gent que porta els ferros penjant. Quins ferros? Els ferros de l'ortodòncia. Què? Què? Que sí. Però què dius? Home, a veure, Neus, si us plau. Que sí, és a dir. Que de veritat, és a dir. Què vol dir, els ferros? Els nens que s'han de posar i treure ja el porten penjat. Com fàstic. Ah, però pensava però que era com a dins d'una cosa. Gent que havia portat ferros de petit i s'ho quedaven de record es feien un collaret, no? No. Jo havia portat hòstia, ferros... Hòstia, cosa tan repugnada, i s'ho posen, i s'ho deixen allà. Amb un bany d'or. Ah, quin fàstic. Ah, per favor. Hi ha nens que s'han de posar i treure els ferros? Sí. Quan mengen i quan deixen de menjar. Bueno, cony, jo porto una ortodòncia d'aquestes. I quan menges t'ho has de treure? Sí, però no el tens penjat. Sí, perquè si no, home, és que només faltaria. Bueno, no, que ja s'ha hagut. I els nens a l'escola van amb això i llavors agafen un fil i s'ho deixen penjat aquí. Sí. Que és superhigiènic, que et vagi tocant a la samarreta i llavors t'ho quedes a la boca. Està bé, no, està però bé. Està dins una capseta. Home, boig, però què et penses? Pengeu-vos-lo just. Pengeu-vos-lo just. Pengeu-vos-lo just. Pengeu-vos-lo just. Perdona, però és que estan parlant de les orelles. I sí. És que tinc un dubte fa molt de temps. Endavant. I pensava, hauré d'enviar un àudio al final. Ah, sí. No, ens ho pots preguntar directament. Tu, Rai, que tens micròfon. No, però exacte, m'agradaria preguntar-vos-ho. Els anuncis de GAES... Sí. No haurien de ser més forts que els altres?
Els anuncis de Gaes. Atenció, no és, perquè entra el, tu neus molt bé. Entra el pòdium de preguntes absurdes. No, però, no ho estan, juro, no ho estan, eh? Vale, què passa? Vull dir, la està persona bé, que bé. Necessita no, sentir-hi més? No. Perdona, que ha de tenir una persona al costat que digui mira, si, és no, res, mira no, què farem. No, perquè si tu sents l'anunci de Gaes bé, no, és que no. Diries, perquè està més alt, diries, no ja necessito. Exacte. Però que digui, lo que haurien de fer està més fort, està més fort, el que l'han de fer és més baix que la resta. Clar, perquè llavors, perquè, quan just en aquell moment diu, diguis, ai, no ho sento, petita, què diu, he de comprar això. Doncs que has d'anar aquí. Ho posen a volum normal perquè el que compra l'aparato normalment no és el que no hi sent, sinó el que està al costat el és el que pateix. Sí, però que, hi ha gent que no té gent al costat perquè el pateixi. Llavors, què has de fer? És que, no, és que una cosa que em preocupa, eh? Bueno, I pitjors de la ràdio, perquè encara pots anar veient i ja dius que no hi senten. I dius, ai, mira, jo estic intuint que... que si no hi sents, la teva màxima afició no deu ser escoltar la ràdio. Per això ho dic, que no sé. No sé. El meu sogre fa poc que estava sordo com una tàpia, s'ha posat un aparell d'aquests, sí? I el primer dia, que jo no estava avisat de que el portava... Vas cridar molt fort, no? Va entrar per la porta i vaig fer... Què passa, Joan? I va fer una cara... que pensava que s'havia mort allà mateix. Diu, no cridis perquè només m'han posat un 5% i ja sento massa, sento amb estèreo. I vas dir, com la gent normal. L'estèreo no és una cosa de les màquines. Bé, en David de Montmeló té una pregunta per nosaltres. Aviam, David. Jo tenia un dubte, quan us veia per la tele, de quina temperatura feia aquí al búnquer. No? Ara ja sé la temperatura, s'està prou bé. I l'estiu crec que s'estarà millor. Sí. I era, us volia preguntar si sou més de patir la calor o el fred. Calor o fred? Jo crec que els extrems sempre són delicats, però, bueno, com bé diuen alguns intel·ligents, no? El fred el pots mirar de tapar, la calor arriba a un punt que no hi ha solució. No. El calor, hi ha un moment que dius, no hi puc fer res, per més aire que engegui, ventiladors i merdes. També tinc una cosa. La calor fa fàstic i el fred és higiènic. Estàs d'acord o no? Sí, la fred és possible que sigui civilització. Sí, sí, sí. I la calor, barbària. Clar, perquè gent despullada, bogeria. Els països d'Europa... No per països. Ja, tu vas a Canàries i la gent és boja allà. Sí. I en canvi te'n vas a Reykjavik... I són és un altre tipus de boig. A mi... Perquè se suïcida més el de Reykjavik que el de Canàries. Exacte, eh? Arriben més de vells els de Canàries. Els de Canàries... No ho sé. A mi m'agrada més el fred, però bueno, m'agrada més, aviam... Tu dorms millor quan fa fred. Sempre. Suposo, no? Bueno, és que si fa calor home, no pot sí, dormir. Ui, és fantàstic quan fa fred. A mi em canvia l'opinió. Jo, quan m'ho demanen el ple hivern, dic, home, per favor, la calor... Evidentment que prefereixo la calor. Clar. Però després, clar, és que no tinc capacitat de pensar més enllà. Jo dic, bueno, ara mateix vull l'altre. Això és un bon tema, eh? Perquè jo sóc també de canviar molt d'opinió i no està acceptat en aquest país. No està acceptat. No, sí, és veritat. Hi ha gent que és com, quin és el teu color preferit? És que vas dir... Bueno, m'agrada el blau, una vegada vas sentir que deies el verd. Bueno, escolti, jo què sé. És que hi ha gent que ho té tot molt clar, sí. I no és capaç de viure amb les seves contradiccions. Quina és la teva pel·lícula preferida? No ho sé. Miri, l'any passat era aquesta. Vaig veure una que em va agradar, una altra que no, jo què sé. A mi un alumne em va preguntar quin és el teu color preferit i vaig dir, bueno, tots m'agraden. No! Quin és el més? I bueno, és que de veritat, quin problema. Sempre triar. Que s'ha de triar. S'ha de triar per res. No. Aquest noi, en David, abans m'ha comentat que no sabia això de la temperatura, perquè diu que a vegades... Tu, Jair, vas amb dessuadora sí. I jo amb tirants, sí. I què passa aquí, clar, no? Què passa? Bueno, que teniu temperatures corporals diferents. Sí, però ho ha dit ell, que la persona que té al costat va amb un anorac. I ell, en canvi, i ell amb va amb manga curta. Sí. Vull dir que, clar... Ara devem estar aquí al búnquer, devem estar a 17 graus, potser. No sé quan estem, 17, no sé, 18. No sé. Estem una temperatura molt correcta. Molt correcta. Sí, està bé. Una temperatura molt correcta. Creieu que el búnquer és digne d'entrar als anals de la història de la ràdio? El Búnquer, el programa amb els millors oients. El Búnquer, un programa hermoso y galante. Ay, Déu. Tiene chistes de un programa grande. Hay premios de gran elegancia, salsa y juegos de primera instancia, y no se habla de actualidad.
Acoge mil enfermos mentales, violadores, asesinos, la tuberculosis de mascota, y además hay la neurusel. Y además hay la neurusel. Home, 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 per favor! Home, home, home! No, no sé qui ha composat aquesta meravella, però quin himne tan maco. Per favor, i veus aquí harmonies. Sí, sí, sí. Hi havia un treball discogràfic a darrere. Home, hi havia una... Que només han dit veritats, sí, a la lletra. Sí, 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 sí. Això, pel que no estigui el cas, és una versió de l'himne de Maó, que vam, ja vam... Que no era ben bé. No era ben bé l'himne de Maó, que és una cançó que van fer per quan hi van anar no sé quin franquista. Un rei. Un rei, bueno... No, ui, sí, m'he equivocat de molt. S'ha equivocat de molt. Doncs, escolta, quina il·lusió, perquè ens estem convertint gairebé en un país, estem creant les estructures d'estat que necessita el país. Tenim una mascota, que és el que necessita un país. Una bandera. Què passa a Catalunya, que no tenim mascota? Ah! Des que va morir en Kobe. Exacte. Llavors, tenim mascota, no tenim bandera, però tenim... Tenim la bandera de Tristan da Cunha, que ens l'ha fet nostra. Sí, sí, sí. Tenim un himne, ara ja. Tenim gentilici, vam dir l'altre dia, que eren bunkerins. Bunkerins i bunkerines. I què ens falta? Ens falten fer unes diputacions o una cosa d'aquestes. I un peatge. I ja està. Ja podrem ser un país aviat. La Marta i en Pau, de Mequinensa, tenen una pregunta. Hola, a veure. Jo sóc de la Franja i ell és de Catalunya, que nosaltres creuem la frontera habitualment. Ui, amb Covid i tot? A vegades. Vale. Pixar la cara. La nostra pregunta és, com us imagineu la frontera de Catalunya i Espanya en cas d'una possible independència? Com a Tijuana, com a Berlín amb checkpoints, o la Franja com un paradís fiscal, com Andorra? Ostres. És bona pregunta, eh? Interessant. Jo... Per lo poc que he estat a la Franja, com a Tijuana. però crec que s'arreglarien les coses, no? Ho parlaríem entre països veïns, no? Sí, entre països veïns vols dir entre la Franja i Catalunya. Evidentment. Val. Sí, sí, no vull haver de parlar res amb Espanya. Ja. Clar. Però, no sé, clar, és que és llarga la frontera, eh? És tot, Bueno, hi ha tot lo del mar que ja queda solucionat. Lo del mar és fàcil. Lo del mar, lo que tenim amb la Catalunya Nord, que ho arreglin els de la Catalunya Nord en França. Ah, exacte. No és cosa nostra. I aquest cantó que queda aquí, doncs, això de la Franja, no ho sé. Molts de policies o no? No, zero policies, perquè volem que entri tota la droga de València. No, per favor, quin bastó. Quin bastó i quina generalització més absurda que acabo de fer. Tu mateix en renyes? Sí. D'acord. Molt bé, Jair, així m'agrada. Sí. Escolta, no ho sé, jo hi posaria un cartell ben gros de benvinguts. Benvinguts a Catalunya. Sí. I la cara d'en Pere Aragonès? Sí. I una estàtua d'en Jordi Pujol. Oh, sí! Ah. Sí, hi hauria gent que et portaria la contrària en aquest sentit, Peyu, però Catalunya, però el meu vot el tens. Catalunya és tot. Mira, benvinguts a Catalunya. Un cartell ben gros, benvinguts a Catalunya. En català i prou, eh? En català i prou, evidentment. Sí, sí, sí. Qui no ho entengui no pot entrar. Exacte. Flanquejat per una cara d'en Jordi Pujol, a l'esquerra, i una d'en Josep Lluís Núñez a la dreta. Home. Ja està. I al mig, per aquí dalt, la Moreneta. La Moreneta i en Jimmy Jam. I en... Ja podeu entrar. Això són els pilars de Catalunya. Home, i tant. Escolta, tinc moltes ganes de sentir un altre cop l'himne de... Ai, sí, jo pensava que ja t'havia dit, no? Posa. L'himne del nostre país. Posa un trosset que l'acabarem sentint. Que és el búnquer. A veure si el podem tornar a sentir. Espera't, que tenim el tècnic que s'ha desmaiat. S'ha desmaiat de l'emoció. El búnquer, un programa hermoso y galante. Preciós. Tiene chistes de un programa grande. Hay premios, hay
Hay premios de gran elegancia. Bueno, ja farem les gestions pertinents perquè per recuperar una cosa que es va posar de moda als 90 i s'ha perdut, que és que us la pugueu posar de politono al mòbil. Ah, exacte. Us en recordeu d'això? Oh, però quina època hem viscut? Quina bogeria era aquesta? Bueno. Manda el 5555, sí. La palabra Bustamante. Sí. Para que cuando suene tu teléfono suene Bustamante, que això era una cosa d'excèntric, però bueno, llavors hi ha una cosa encara més d'excèntric, que és que mentre tu estàs trucant, entre els tons d'espera, abans no et despengen el telèfon, sents David Cibera, que dius, però a quin degenerat estic trucant, no? És ben veritat, això, eh? Jo he sentit cançons que penjava al moment, dic, no, jo no penso trucar aquesta persona per res. No pot tenir aquesta música. T'entreté. Gastar-te els diners. Sí, perquè val diners, això. En comptes de sentir el tuut, tuut, tu senties... que la detenga. Sí. Però amb el tut incorporat, eh? Ah, amb el tut de fons. Sí, o sigui, ja veuràs, fes el que la detengan. Tu senties això. Que la detengan, que és una... Clar, i senties això. I a més, a destemps, on toca no toca, que és el que passa a altres ràdios. Però és que llavors tu anaves sentint que la detengan... I llavors senties... Mànem! Sí, Josep, ets tu, sí. Què passa? Però què has sentit, el que t'has posat al telèfon? Ah, el nen, deu haver tocat el nen. Però això... El David Cibera. Això de la ràdio que feliciten a la gent, hi ha ràdios que feliciten a gent, sí. I vull aquesta cançó, i sona la cançó, i és, oh, tu entres al cotxe i dius, oh, quina cançó, carai, i dius, de cop, perquè estan trucant algú. Ah, sí, per sobre. I clar, per sobre, és exactament el mateix, sí, i llavors ja surt la nena, no sé què, bueno. Bueno, escolta, va com va, tu. Sí. I ja està, i tan ample. Sí. En Xavier de Vilaseca té una pregunta. Xavier. Sí, bones. Era per veure quina decisió haguéssiu pres en una situació que em vaig trobar. Vaig anar a una entrevista de feina, un procés important, no? Si vols treballar, bàsicament. Sí, de quin sector? Podem saber el sector, més o menys? Bueno, sector comercial. Comercial. Sí. Més o menys. I aquestes coses modernes, que les entrevistes te les fan en llocs on no hi ha cadires, sinó són butaques i la gent està molt còmoda, no?, per aquesta cosa de fer-ho. Ah, sí? Es va seure l'entrevistador i portava el pajarito suelto. Ostres! No fotis! ¿Vale? Sí. Clar, hosti, si és per buscar una feina, vulguis o no, pues, te crea una sensació una mica complicada, perquè inconscientment vas a mirar els dedets, no? Ho haguéssiu dit o haguéssiu callat com uns putes i ja, si això ja s'espavilarà? Podem saber què vas fer, tu, en aquest cas? Sí, jo vaig callar com un puta i... Li vas demanar el mail? Perquè podria ser el teu amic, el de tinc la bragueta oberta de rebajo.com. Jordi, podria ser. Jo hagués callat, eh? Jo, tu haguessis callat? Sí. Sí, jo també, perquè em violenta molt. O sigui, ha de ser una cosa molt estranya com perquè m'atreveixi a comentar-ho. Vull dir, he superat converses amb un tio que té un moc que li arriba a la barbeta, sí? I no he gosat dir res. Ai. I mantens la compostura. Jo un tall de patata fregida a la barba. I he aguantant com un pepe, eh? Sí. I després marxar, que el tio devia arribar a casa i dir, vaja, fill de puta. Hòstia, no m'ha dit res i tenia aquí una patata. No és la meva obligació, dir-ho. No. Espavilarà. Imagina que li dius que tens una patata a la barba. Ja ho sé. No has de fer res, tu. Ja li vull aquí, aquesta patata. Jo em sembla que sí que li diria. No estic segura. No, però... Per un poc que ens coneixem, Neus, li diries. Sí. Perquè... Li diries. No, te marxi, diria. On vas? Que dus el pajarito suelto. Sí, on te vas amb la tita a l'aire, noi? I et van donar la feina o no? Sí. Mira. Però estava ventilat de baix. I llavors arriba el primer dia de feina, es troba amb aquest tio un altre cop i torna a anar... Escolta, el dia de l'entrevista anaves amb la... Ara que ja hem firmat el contracte, comento. Amb el d'allò i diu... Sí, clar. Hòstia, un jefe amb abanderado, l'empresa és petita, eh? Sí. Molt espanyola. Sí. Li hauries d'haver dit, em veig diferent avui, quan tens la bragueta posada cap amunt. Escolta el búnquer. És un consell de la Generalitat de Catalunya. Hola, Jair, Peyu, Neus. Volia saber quina ha sigut la vegada que més vergonya heu passat a la vostra vida. Vinga, adéu, puta Espanya. No, ara, mira, això és un moment a mi que m'incomoda, això també, perquè... Mira, això... Perquè hi ha gent que viu a Espanya que no es mereix aquest tracte. Exacte, ni es mereix viure a Espanya, probablement. Nosaltres mateixos, per començar.
Ho hem comentat, crec, alguna vegada al búnquer. Jo recordo, no la vegada que he passat més vergonya jo, però la que va passar més vergonya a la Neus Rossell, que em fa molta gràcia aquella anècdota de la teva salut, que allò em allò no xifla. Perdona, no em va fer cap vergonya a mi. A mi me n'hagués fet. A mi no, però... jo estava molt preocupada només, i ja està. La gent que no estigui al cas, la puc... vaig intentar explicar-la jo, l'anècdota. A veure què. La Neus va al metge, li... Bueno, no sé què vas anar fent, no me'n recordo els anàlisis, detalls. Tinc uns anàlisis, jo. Uns anàlisis. I on diu, puc mirar? On puc mirar els resultats dels anàlisis? I la doctora li diu, saps allò de la meva salut? I la Neus li diu, esverada, què et passa? Què t'han trobat? Molt esverada, perquè, repeteixo, que una doctora a mi em digui què li passa a la seva salut, és que ha d'estar molt cardada, nano. Allò... Per mi no, cap vergonya. Al contrari, vaig pensar, oh, que bé, quin alleugerament, quan em va dir que tot estava bé. Vaig dir, que bé, clar, que no se'n desmaia aquí aquesta dona. Molt bé, molt bé. Molt contenta estava. Jair, alguna situació ridícula? Ara estava pensant moltíssimes, moltíssimes, al llarg dels anys d'escola i institut, moments... Sí, de passar vergonya. Dramàtics, eh? Bueno, dramàtics. I de gent que et fa passar vergonya. Sí, sí, sí. També, sí. Eh? Però bueno, jo crec que al final ja... Perds la vergonya. Home, que la perds per descomptat. Sí. Si n'has tingut d'aquests, l'acabes perdent, cosa que és molt d'agrair. Perquè sí, no pots anar amb vergonya per la vida. Perquè quan no. És petit, jo recordo passar-ho malament, de tenir vergonya, de... De bueno, però no sé, ho he superat. Jo no en gasto d'això, no en gastava gaire. No ho haguéssim almenys dit mai, Neus. Però me'n recordo un cop que n'he tingut, no sé amb què, i la gent, clar, com que no m'ha vist mai, ostres, està vermella, estàs vermella, estàs molt... Sí, i clar, sí. Després tot accelera. També els que són pares de criatures petites, no li feu cap favor en el moment que la criatura petita té una mica de vergonya. Oh, sí. I tothom fa el titular, ai, ara té vergonya, ai, quina vergonya. Clar. Vull dir, això no farà que tingui menys vergonya. Segurament, no sóc psicòleg, però... Crec que no ajuda. No. Igual que quan un nen cau a terra... Ai, que t'has fet mal! Ai, Déu meu! En aquell moment al nen, això li provoques un plor que d'altra manera no hauria passat mai. Evidentment que no. Que tot flueixi. Ni te'l mires i ja vas dient que va miant. Que tot flueixi. Jo el que sí li he dit al meu fill alguna vegada és no t'has posat calçotets avui. No. Perquè s'havia baixat els pantalons i anava amb la xurra a l'aire. I no, avui no m'he posat. No. Zero vergonya. I dic, doncs mira, doncs així s'ha de ser. Així s'ha de ser, sense vergonya i sense calçotets, si podeu. Arribareu sense arribareu més lluny. Mira. Bé, ho hem de deixar aquí perquè sembla que arriba una notícia d'última hora. Què tenim, noi? Hòstia, és llarga, no? Sí, no? Què passa? Quin fart d'imprimir, aquesta màquina. Atenció, perquè fa escassos minuts s'acaba d'inaugurar oficialment el Canal de Suez. Home! Aquest projecte, que recordem que connecta Mar Mediterrani i el Mar Roig, serà un gran avanç per a la navegació comercial internacional, especialment per a Espanya, ja que permetrà accedir més fàcilment amb la colònia de les Filipines. Sí. La inauguració d'aquest projecte tan esperat s'ha fet a Egipte, ha comptat amb gran representació internacional i ha sigut presidida per Eugenia de Montijo, emperadriu de Granada. Perfecte, però això no està realment inaugurat fins que hi encalli algun idiota. Llavors, sí, doncs, i ara sí. Ara sí que funciona. No, això no passarà, no, tranquil. Home, no. Nosaltres ho deixem aquí i tornem, com sempre, a les 10 al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu! Adéu. Ningú no sap on és el Búnquer, però tothom sap on el pot escoltar. Cada dia a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio i a YouTube.